no va ser fins anys després, quan vaig començar a escriure en català, que vaig descobrir finalment aquesta veu escrita, i després de 10 anys d'escriure en català vaig començar a escriure en anglès, i gràcies a la disciplina aquesta de 10 anys en el meu segon idioma vaig descobrir que per fi havia descobert la manera que jo volia, La teva veu. la meva veu escrita en anglès britànic, que és un idioma molt especial i molt difícil. Però la teva veu en català no és la mateixa que en anglès? Molt semblant, amb la diferència que, com que l'anglès és al cap i a la fi el meu idioma matern, diguem que el sostre, en termes de lèxic, expressions, etc., és una mica bastant més alt que en català. En català em limito al que sé, però intento aconseguir el mateix tipus de fluïdesa, de naturalitat, etc. etc. Què et va portar, crec que era l'any 1979, a dir vull aprendre català? M'havia casat amb una catalana. Vaig venir a Catalunya per conèixer els sogres, sense saber gairebé res. I quan vaig veure la realitat que tenia davant meu, que tothom estava parlant aquest idioma que no sabia que existia, vaig decidir aprendre'l per poder comunicar-me amb ells.